Podries, de Joana Raspall. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país, fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona pot ser més dolenta. Tindries més sort o pot ser més pega, tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres, o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això, pensa, què importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Joana Raspall.